Els moviments de les mans, la seva orientació i els moviments labials són les eines principals de la llengua de signes. És la llengua natural de les persones sordes i de cada vegada hi ha més gent que s'anima a endinsar-se en ella, com la vintena de treballadors de la Fundació per a Persones amb Discapacitat de Menorca, que han rebut un curs per part de l'Associació de Persones Sordes de Menorca. Tenemos dentro de nuestro trabajo personas que no se comunican verbalmente. Es muy difícil entenderlas. Eso me ha motivado a hacer este curso. Como nunca lo he hecho, es la primera vez, es un poco complicado, pero bueno, la idea es poderme comunicar con todo tipo de personas. Els alumnes han de fer un esforç de memòria per retenir totes les particularitats de la llengua, de la qual a Menorca només hi ha 3 professors. Clar, per mi són pocs, perquè depèn de la situació. Aquest any hi ha hagut moltes demandes a les escoles o als instituts, i també a vegades hi ha demandes de formació per l'escola d'adults, i algunes persones sordes voldrien fer algun curs i demanen intèrpret, però esclar, es queden sense. És igual que es queden limitats. Hi ha una manca de recursos. A Sorme creu que encara s'han de fer passes per tal que l'aprenentatge de la llengua de signes s'extengui fora de les institucions públiques.